Josep Lluís Pons i Gallarza. Lluites de braus. Panem et circenses. Encara el cercle és ple. Lo poble encara s'empeny dintre ses portes. Amb sos fills al davant entra la mare i en los amples graons de pedres fortes riallera s'asseu. Banderes i colors lo vent belluga. Xorden clarins i caixa. Galaneix el jovent i canta o juga mentre lo lluitador al clos se'n baixa amb son brodat arreu. Fer és lo brau. Son esbufeca esglaia. Baixa el front, se'n retira. La gent remolinant-se la talaia. Un home sol, sens feredat, se'l mira, dret, l'espasa a la mà. Calla tot l'estebeig. Lo brau arrenca, lo drap vermell l'enganya, la cera enlluernant com a jonc trenca, més borbollant, la sang ix de s'entranya i tomba estès enllà. Escolteu quin brugit. L'udol salvatge festeja la victòria. Respireu lo ferum d'aqueix carnatge. Que caiga el lluitador o que el brau mòria, per veure morts veniu. Si el cavaller amb son cavall rodola i masegat gemega, si sobtat lo peó per l'aire vola i caiguent sens motar l'ànima entrega, blasfemeu i aplaudiu. Aixís, los senadors i les matrones al circ romà s'asseien, i del poble soberg baix de les ones los lleons a l'arena eixir-ne veien i els gladiadors sapats. La Déu sublim dels martres i les mares jamai los enternia, i amb ulls eixuts i desdenyoses cares, del qui ple de salut pregant moria, miraven los debats. També en Camp Clos los sarraïns bregaren amb sanguinosa fera, i calentes despulles presentaren als peus de la donzella falaguera qui enjoià el més valent. Més nostra llei de Déu per crim pregona la sang que en vas derrama, i sols per santa caritat perdona al qui nafrat de mort a qui s'exclama pel darrer sagrament. Dels hòmens prous de nostra avió volguda, eixa lluita inhumana per los vilatges mai fou coneguda. Ferest costum d'antiquitat pagana no ten la llengua nom. Si és nostre temps d'avenç i de saviesa, per què eix mal ús no esborra? Per què menysprea l'art i la bellesa, i si el bou brama escarbotant la sorra, per què hi corre tothom? Poble, què fas aquí? Fuig d'eixa arena, juny tos braus a l'arada, l'ardit cavall per les dreceres mena, i si la pàtria plora trepitjada, llavors lo ferro trau. D'eixes parets on vens a embadalir-te, fes-ne enderrocs i runa. Llépol de sang te vol per ensupir-te qui amb ta rudesa aixeca sa fortuna. No et mous? Doncs viu, esclau.